Hola, molts de vosaltres ja us heu fet l'estudi poligrafia respiratòria. Un estudi on et poses aquest holter una nit i aquest holter va registrant què passa durant una nit i ens donarà una informació molt bàsica, si feu apnees i com les feu. Això pot explicar que el dia següent estigueu més cansats, amb menys energia, amb més mal humor. Doncs bé, fem un pas endavant, perquè alguns de vosaltres, depenent del seu informe que l'hagi sortit, si fa apnees posicionals, i aquestes són lleus i moderades, i veiem que un percentatge important de les apnees són perquè esteu cap per amunt, podeu utilitzar el Night Balance, un nou aparell de Philips, que és molt senzill, però és molt eficaç. Bàsicament, aquest aparell el que fa és una petita vibració quan detecta que estàs cap per amunt i se t'està tancant el coll. Això t'obliga a canviar de postura, el clàssic perquè et giris, que et fan la parella i la gent. Tu fa això amb una petita vibració que no et desperta, però sí que t'obliga a girar-te. Aquesta serà la meva primera nit que l'utilitzaré. Durant 3 setmanes m'estarà avaluant com evoluciona el meu son i m'anirà donant tota la informació amb una aplicació mòbil que jo veuré, com, si ho feu vosaltres, també m'enviarà a mi amb una plataforma digital perquè jo pugui valorar com està evolucionant el vostre descans. Si algú té qualsevol dubte, si algú té interès, curiositat en veure com aquest petit aparell pot millorar les seves nits, que em contacti, que li explicaré sense cap problema.